tocat aquí fer una mica d'inventari de tot el patrimoni que tenim aquí a la casa, a la Capella dels Dolors. Es veu que és necessari, és necessari fer-ho per tenir constància de tot el que hem anat acumulant al llarg del temps. Encara que no sapiguem ben bé quan es va fer o qui ho va fer, que això ens passa molt sovint. Si més o menys teniu una idea de tot el patrimoni que la congregació, els nostres avantpassats, si se'm permet la llicència, han anat acumulant fins al dia d'avui, fins al 2015. Llavors, per exemple, ara m'heu enxampat que estic fent l'inventari de les 7 sibil·les. Són 7 conferons, 7 banderes que van marcant cada dolor de la corona dolorosa durant la professó. Tenen un ordre, primer dolor, segon dolor, tercer dolor, quart dolor, cinquè dolor, sisè dolor i setè dolor. En aquest cas, les sibil·les, aquestes són modernetes, són dels anys 20. Direm que és a part de la creu que del misteri, que és feta per Maria Ribas als anys 50, és el més recent que tenim. Podem dir que tenim la sort que la nostra imatge que surt el professor Dijous Sant, el Crist és del segle XVIII i la Mare de Déu és del segle XIX, del començament del segle XIX, que el nostre pas, el nostre ballar, és del segle XVIII, que el nostre guió és de l'any 1804, que és, estem aquí una mica malament, però és aquest que teniu aquí. Llavors, clar, òbviament, les sibil·les que sí que és el més recent, però bueno, és això. Llavors, és anar fent una mica d'endereix de la casa. Si mai haguéssim de fer, per exemple, una cosa molt típica, es perd una de les sibil·les. Doncs mira, tenir una còpia més o menys exacta de com era per poder reproduir-ho. Clar, això és una cosa que abans no es podia fer, però que ara gràcies a les tecnologies que tenim sí que es pot fer. I bàsicament és això.